En aquest tercer vídeo em registraré a l'aplicació d'internet jigsawplanet.com. Escriuré aquí en el cercador de Google Jigsawplanet, per exemple, i el Enter. I l'aplicació és aquesta que hi ha aquí, jigsawplanet.com. Faig un clic i aquesta és la pàgina inicial. Fixeu-vos que a la part superior ja ens diu Regístrate o iniciar sesión. Cliquem a Regístrate, fem un clic i ens demana un nom d'usuari. Jo, com a nom d'usuari, posaré 5 minuts TIC. Aquí podeu posar el vostre nom o el que vulgueu vosaltres, alguna cosa que us identifiqui. Aquí escriurem el correu electrònic, el de veritat, 5minutstic@gmail.com, i una contrasenya. Una contrasenya que sigui fàcil de recordar però que no coincideixi amb altres serveis d'internet, que sigui diferent. Jo a la pràctica us he posat una possibilitat de contrasenya. Escric i clicaré aquí al requadre de no sóc un robot, perquè no ho soc, i regístrate. Està pensant, y ya está, yo tanco. Gracias, hemos enviado a tu correo un enlace de confirmación. Tienes que dar clic en el enlace para finalizar tu registro. Doncs ara aniré a meu Gmail i clicaré a l'enllaç. El correu és aquest, Jigsawplanet, és automàtic això. Faig un clic, està tot en anglès, però per confirmar el nostre registre hem de clicar aquí, a l'enllaç que envien. Y ya está, se ha confirmado tu email correctamente, tu cuenta está activa, ahora ya puedes iniciar sesión, que és el que farem nosaltres, iniciar sesión, des d'aquí o des d'aquí. I nombre d'usuario seria el meu 5 minuts TIC, el nom d'usuari o el correu electrònic i la contrasenya que he posat. I iniciar sesión. I ja està. Fixeu-vos que aquí a la part superior ja em posa 5 minuts TIC, és el meu usuari, i aquesta és la meva pàgina d'inici. Doncs en un altre vídeo us explicaré com crear el meu primer puzzle. Apa, adeu.